32 pisos situats en aquest edifici de Torre Baró es destinaran a estudiants, docents i investigadors. L'Ajuntament ha fet la cessió a la Universitat de Barcelona, que n'assumirà la gestió. El conveni també contempla la cessió de dos locals del mateix edifici que seran per la Fundació Solidaritat UB, per activitats socials i de formació. En la signatura del conveni, l'alcalde ha destacat la importància de col·laboracions com aquestes per revitalitzar el barri. Això ho tenim al cantó d'una parada de metro, això amb una molt bona comunicació, i a més jo espero que la gent descobreixi pues que aquesta és una zona que estem dignificant, fent una plaça nova, els eucaliptus, i que escolten, que és una zona pues, extraordinària com qualsevol altra. No? I això jo crec que si som capaços de continuar fent accions d'aquest tipus, pues aquesta ciutat canviarà. La cessió d'aquests 32 pisos a la universitat s'emmarca dins el pla de regeneració integral de la part baixa de Torre Baró. El pla inclou també la creació de 190 pisos de lloguer assequible, dels quals 152 ja s'han adjudicat. L'Ajuntament se'n reserva 37 per emergències socials.